Sí, però molt aviat. Si no vols sap greu, encara m'agradaria fer un darrer... Molt aviat, molt greu. ...despedida. No tenim temps. Perquè és bastant senzill, això de fer teatre de telles, vull dir, basta tenir mans i pilotes. Va d'aquí. Ho heu vist? Doncs jo des de petit, antes vaig per començar a trepitjar escenaris fa bastant de temps, no? De fet, fa... Vas néixer tard, perdó, fer 4 anys, exactament, que vas trepitjar el primer escenari, perquè mon pare i mon mare feien òpera. Jo justament volia educar per a setenor, però vaig començar a fumar celtes ideals d'aquells que es fumaven quan era petit, i va semblar trencar sa vol. Així i tot, a través de titelles, vull fer un poquet. Molt bé, Pep, per favor, gràcies. La, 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 gràcies.